El directe mana en una jornada com aquesta, la Diada Nacional de Catalunya. Estem mantenint en directe la connexió amb el monument a Rafael Casanova, Barcelona. És a punt de començar l'ofrena del govern de la Generalitat, presidit per Quim Torra. La resta de membres de l'executiu, Anna Poch, monument a Rafael Casanova. Hola de nou. Tenim a Anna Poch a l'exterior del monument a Rafael Casanova, veient de primera mà aquestes ofrenes que començaven, com sempre, amb la del cos de Mossos d'Esquadra i, seguidament, la primera que fa una institució és la del govern, que és a punt de començar. A les 9 a punt del matí està prevista, com veuen, a la seva pantalla, doncs, els membres del govern de la Generalitat amb president, vicepresident i la resta de consellers, doncs, estan ja preparats perquè comenci aquesta ofrena. Seguidament ho faran la resta d'institucions, partits polítics, entitats. Anna Poch, hola de nou. Sí, comença a aquesta hora aquesta ofrena del govern. A les 9 del matí era prevista. Els consellers veiem que ja són a la seva posició. És la primera vegada per tots ells que són aquí com a consellers aquest any, aquest 11 de setembre. Repeteix, això sí, el secretari del govern, Víctor Cullell, a l'espera que aquí, en aquests moments, entri el president de la Generalitat, Quim Torra, que també per ell, com a el càrrec de president, també serà la seva primera vegada que farà aquesta ofrena. Veiem com s'acosta cap al comissari en cap dels Mossos, Miquel Esquius, fa aquesta salutació. I tot seguit és la Guàrdia d'Honors qui fa la salutació al president. Anna, comentàvem abans que les ofrenes d'aquest any, doncs, tenen un caire molt diferent. Moltes de les persones que les van fer l'any passat en nom del govern i del Parlament són a la presó o a l'exili. Això fa que aquesta diada i aquest acte també en especial sigui molt diferent. Sí, d'aquí uns minuts sentirem els primers missatges que es donaran des d'aquí. Segurament aniran a aquesta línia, demanar aquesta llibertat pels polítics que són a la presó, també a reivindicar, doncs, la justícia, el canvi a una sentència justa per tots ells. Una diada per la llibertat, ahir ja ho veiem en el primer acte institucional que va anar des del Parlament fins a la plaça Sant Jaume. Aquí el que estem veient, doncs, aquesta salutació ara que fa el president als diferents consellers. I sí, aquesta diada és diferent. L'any passat era el president Puigdemont i els membres del seu govern, que per cert ja tenien sobre la taula una querella de la Fiscalia. Aleshores ja tenien aquesta querella per haver aprovat per un cantó al Parlament les lleis de la desconnexió i també per haver signat la convocatòria del referèndum de l'1 d'octubre. I a partir de llavors, en efecte, Anna, els fets es van precipitar. Comença aquesta ofrena. Sentim algunes veus, no sé si hi ha molta gent a l'exterior, però ara sí, s'interpretarà. Sí, sentim crides de gent que és a l'altre cantó, passat al carrer Girona.
acaba aquesta ofrena amb el cant dels segadors. És la primera vegada, com dèiem, que tant el president Quim Torra com també els membres del seu govern fan aquesta ofrena com a consellers, també acompanyat del vicepresident del govern, Pere Aragonès. Amb aquestes salutacions també veiem que hi ha, com els últims anys, molta cobertura mediàtica, tant de càmeres de televisió com de fotografia. Ara es retiren. El president torna a saludar el comissari en cap Miquel Esquius, la resta de Mossos, que en aquest cas van vestits de gala, és la Guàrdia d'Honors, vestida amb aquest uniforme amb barret de copa i les espardenyes embatades de color blau, i la Banda Municipal de Barcelona, que com sempre és l'encarregada d'interpretar l'himne nacional de Catalunya. Com dèieu, de fons sentim algunes crides, són de la gent que és a partir del carrer Girona més enllà, cap a la Ronda Sant Pere. En aquests moments, aquí, en aquesta confluència, el carrer Sant Pere amb Alibei, està tallat el trànsit i també l'accés a la gent. Un cop s'hagi fet l'ofrena també del Parlament, aleshores és quan la gent podrà accedir a acostar-se més a prop del monument. Veiem també a punt preparar membres del Parlament, el president Roger Torrent és a punt també per fer aquesta ofrena, membres de la Diputació de Barcelona. De fet, el president, el nou president de la Diputació de Barcelona, Marc Castells, ha estat tenint una llarga conversa amb el president de la Generalitat, Quim Torra, just abans de fer l'ofrena, representants també de l'Ajuntament de Barcelona, tots disposats, doncs, a partir d'ara a fer les seves ofrenes en aquesta diada. Mentrestant, Anna, estem esperant també declaracions per part del govern que farà la consellera de Presidència, Elsa Artadi, si no vaig equivocat, i també veiem en pantalla, com deies, la mesa del Parlament, presidida pel president Roger Torrent, preparada per fer aquesta ofrena i que després es traslladarà a la presó del Catllà, Tarragona, a visitar la seva predecessora en el càrrec, Carme Forcadell. Sí, exacte. Ahir el president Roger Torrent ja reivindicava la figura de Carme Forcadell quan ahir va ser un dels actes importants l'entrega de la medalla d'honor del Parlament a l'Associació de Mestres Rosa Sensat. Ja reivindicava, doncs, el llegat de Carme Forcadell. Avui Roger Torrent fa aquesta ofrena acompanyat del vicepresident primer del Parlament, Josep Costa, també del secretari segon de la mesa, que és del PSC, David Pérez. Valoració en directe d'Elsa Artadi, consellera de la Presidència, després de l'ofrena del govern. La sentim. Molt emotiu, molt espectacular. Agrair molt la feina que ha fet tothom juliol i agost per poder arribar a la data d'ahir, un acte que era molt emotiu, que era molt representatiu del moment on som. Desitjar una fantàstica manifestació, com ha sigut sempre en els darrers anys, massiva, participativa, reivindicativa i cívica. Per tant, que tothom tingui una gran diada avui. Molts dels protagonistes d'aquesta ofrena de l'any passat estan a la presó o a l'exili. Exacte. Per això, precisament, perquè el govern legítim és a la presó i a l'exili, perquè els líders civils són a la presó, perquè hi ha diputades del Parlament de Catalunya que són a l'exili. Ahir també els actes de la diada estaven al voltant de la idea d'aquesta de manca de llibertat. Els tenim més presents que mai i per tant també una abraçada si en aquest moment ens poden veure. Doncs les paraules d'Elsa Artadi recordant els membres de l'anterior govern i de l'anterior mesa del Parlament que són a la presó o a l'estranger i mentrestant l'ofrena de la mesa del Parlament que podem seguir en directe aquí a TV3 i el 324. També el president del Parlament, Roger Torrent, farà unes declaracions davant de la premsa. Sentíem ara la consellera de la Presidència i portaveu, Elsa Artadi, desitjant que tothom tingui una gran diada avui. Explicava, posava de manifest, deia ella textualment, que el govern legítim és a la presó o a l'exili i que ahir els actes de la diada van ser precisament per reivindicar la llibertat.
Una mesa del Parlament, Anna, que no ho està tenint fàcil en aquesta legislatura, amb diferents qüestions i patates calentes sobre la taula i amb un Parlament que fins a partir de l'octubre no celebrarà sessions plenàries. Tot és molt especial aquest any en la política catalana després dels esdeveniments que vam començar a viure d'una manera intensa. Doncs per aquestes dates, farà un any ja. Sí, exacte. Fa un any, ja, com dèiem, ja hi havia una, ja tenien les querelles sobre la taula, no només el govern, sinó també la mesa del Parlament, aleshores presidida per Carme Forcadell. I com deies, aquest any s'obrirà, hi haurà una nova sessió al Parlament en el debat de política general previst per la primera setmana d'octubre. Podrem valorar ja doncs, aquestes reaccions. També la tensió que hi ha hagut les últimes setmanes arran dels llaços grocs també serà amb un ple especial que es farà sobre la convivència al Parlament. Seran dues dates importants que hi haurà doncs, a partir de la primera setmana d'octubre. I mentrestant, Anna, estem pendents de l'ofrena de l'Ajuntament de Barcelona, encapçalat per l'alcaldessa Ada Colau. Veiem aquí alguns dels regidors del consistori, veiem el primer tinent d'alcalde, Xavier Trias, Jaume Collboni, la resta de regidors també. Suposem que no trigarà gaire aquesta ofrena. Com cada any també, Anna, aquí hi haurà partits polítics, però no hi seran tots. No hi seran ni Ciutadans, ni el Partit Popular, tampoc la CUP. La CUP no hi ha anat en cap ocasió. Ciutadans el que ha fet és convocar un altre acte a la plaça del Rei aquest matí amb el president de Ciutadans, Albert Rivera, i la líder a Catalunya, Inés Arrimadas. Veiem doncs, en aquests moments com l'alcaldessa ara és la Guàrdia Urbana qui doncs, ret la salutació a l'alcaldessa Ada Colau, acompanyada, doncs, com dèieu, del consistori Gerardo Pisarello, també Alfred Bosch d'Esquerra Republicana, l'anterior alcalde Xavier Trias, Jaume Collboni, que fan aquesta ofrena. Ja l'espera tant. Veiem aquí el cos de la Guàrdia Urbana, vestit de gala, que també prèviament ja ha fet aquest cos de la Guàrdia Urbana la seva ofrena. I a l'espera, et comentava també, Anna, de les declaracions que farà el president del Parlament, Roger Torrent. En qualsevol moment hi anirem. Com els dèiem, és ara Roger Torrent, el president del Parlament, qui valora aquesta diada als mitjans de comunicació davant del monument a Rafael Casanova, just després de l'ofrena que hem seguit en directe. En aquests moments també continua fent l'ofrena l'Ajuntament de Barcelona, ho veuen a la part inferior de les seves pantalles. Roger Torrent, que després d'aquestes declaracions es dirigirà a Tarragona, a la presó del Catllà, a visitar la seva predecessora, Carme Forcadell. De Catalunya i és una diada de tothom i una diada per a tots i que tothom ha de poder viure com vulgui, amb qui vulgui i on vulgui. Els carrers del nostre país, els carrers de la capital, els carrers de les diferents ciutats i pobles d'arreu del país i amb llibertat, sobretot amb llibertat, amb democràcia, amb civisme, amb pacifisme, evidentment, però puguem reivindicar i puguem dir quines són els plantejaments, quines són les idees, quines són els anhels i els objectius de cada un dels ciutadans i ciutadanes d'aquest país. La Diada Nacional serveix per això, per gaudir-la amb democràcia, amb pau i amb civisme. I espero i estic convençut de que avui serà una Diada Nacional un cop més que es viurà d'aquesta manera. L'any passat, a més del Parlament, l'ofrena va ser tant a Forcadelles, a la presó, per part del govern, també. Els protagonistes d'aquesta Diada l'any passat són la presó senyora d'exili.
Evidentment no és una diada nacional normal, és una diada excepcional perquè tenim presos polítics, tenim exiliats polítics. La presidenta Forcadell, a qui jo ara d'aquí una estona aniré a veure a la presó, és entre reixes, és una presa política per haver permès el debat polític al Parlament, per haver fet parlamentarisme, que és el que es fa als parlaments, i per tant estem davant d'una situació injusta, davant d'una situació que reclama llibertat. Això és el que reclama una immensa majoria dels ciutadans d'aquest país, que estic convençut que també aprofitaran la diada nacional, que aprofitaran avui, que aprofitaran aquest dia per dir que volem llibertat, que no volem que se'n retallin els drets i les llibertats fonamentals, els drets civils i polítics, i que volem els presos polítics i els exiliats aquí, a casa, amb els seus, amb les seves famílies, i fent política, perquè al final, la solució al conflicte polític serà política i serà democràtica, que és el que han plantejat sempre aquells qui avui estan a la presó o estan a l'exili. Hoy es la Diada Nacional de Catalunya. És un la valoració dia... del president del Parlament, Roger Torrent, sobre aquesta diada després d'haver fet l'ofrena encapçalant la mesa de la Cambra Catalana davant del monument a Rafael Casanova, posant de manifest també aquestes circumstàncies especials que anem comentant a Mana Poc, que és just al peu del monument. I Ada Colau, l'alcaldessa de Barcelona, qui valora aquesta diada davant dels mitjans de comunicació. Ho estem seguint en directe. Un quart de 10 del matí. Molt bé. Sentim les paraules de l'alcaldessa de Barcelona. Sí? Molt bé, doncs, molt bona diada a tothom. Avui és la festa de Catalunya, és la festa de tothom, és la festa dels drets i les llibertats, és la festa de tot el país en la seva diversitat. Però precisament perquè és la festa de tot el país en la seva diversitat, jo crec que avui, també com a càrrec institucional, és la meva obligació, i així ho crec també personalment, sobretot fer menció de les absències. Ara mateix Jordi Cuixart, un home de cultura i de pau, està a la presó, un home que mai ha fet cap acte de violència i que no hauria d'estar a la presó, i com ell, líders independentistes que poden ser adversaris polítics, amb qui podem tenir moltes diferències, però que no haurien d'estar a la presó. I no només no haurien d'estar a la presó, sinó que Catalunya ho tindrà molt difícil per recuperar la normalitat política, per no dir impossible, i serà impossible desbloquejar la situació amb l'Estat mentre aquestes persones estiguin a la presó. Aleshores, en clau estrictament democràtica, precisament perquè avui és la diada, precisament perquè hi ha persones com Jordi Cuixart i els altres líders independentistes que estan a la presó i que avui no tenen veu, que no s'han perdut mai una diada i que normalment estarien aquí fent declaracions i no poden fer-ho, jo crec que avui la meva obligació és només dir això i res més que això. Així que em disculpareu si avui no accepto preguntes. Demà i la resta de dies em podreu preguntar sobre l'actualitat política i sobre tot el que vulgueu, però jo crec que avui he de dir això, i només això, insisteixo, en clau democràtica, pel bé de Catalunya, per recuperar la normalitat a Catalunya, però també per millorar la qualitat democràtica a tot l'Estat. I lo digo en castellano, muy bien. Doncs les paraules de l'alcaldessa de Barcelona, Ada Colau, que no accepta preguntes, això sí, llançant el missatge de demanar la llibertat de Jordi Cuixart i la resta de polítics independentistes que són a la presó, declaracions que feia després de l'ofrena floral de l'Ajuntament. Mentrestant, al monument a Rafael Casanova continuen aquestes ofrenes, aquestes valoracions que estem seguint en directe en aquest matí de la diada a TV3 i al 324. Recordin també el hashtag a través del qual poden comentar-ho tot plegat a les xarxes, Cuixinet11STV3. És el hashtag que serveix per tot el dia. Uns moments de publicitat i de seguida tornem amb tota la informació.